Cardedeu, a l'igual que altres pobles de tota Catalunya, habilita un autobús per tal de facilitar la votació a totes les persones del poble. L'Ajuntament de Cardedeu ha habilitat un autobús gratuït a disposició de tots els cardedeuencs. L'autobús ha fet el seu recorregut habitual passant pels locals de votació cada 30 minuts. Els punts de votació no es trobaven al centre del poble, per tant, totes aquelles persones que no disposaven de desplaçament per arribar-hi han pogut gaudir d'aquest servei. Jo tinc dificultats per caminar. Primera, això. I segona, que és molt apartat, allà on tenim d'anar a votar. Jo anava a votar a l'Ajuntament. Quan baixi i no vols caminar, agafa l'autobús. Les expectatives s'han complert i durant el matí més d'una cinquantena de persones han pujat a l'autobús. Posem des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. L'Ajuntament ha estat el punt d'informació per a aquelles persones que no sabien com arribar-hi. Una vegada l'Ajuntament ha complert amb algú. Perquè m'ho han dit aquí unes senyores de l'Ajuntament, que he anat a preguntar a veure on podia anar o on havia d'anar, i m'ho han dit. Tot i que des de l'Ajuntament s'ha difós, la promoció no ha estat exhaustiva. A banda de la utilització de l'autobús, molta gent ha vingut amb cotxe, bicicleta i caminant, ja que no tothom coneixia la disponibilitat d'aquest autobús. Inclús hem trobat algú que s'ha desplaçat en avió per poder votar a Cardedeu. He vingut amb cotxe particular, de Vilassar fins aquí, i de Santo Domingo amb avió. 7.000 i pico de quilòmetres.